i que ha sigut un xicot que pel deport ho ha fet tot, i en fi, un xicot molt maco, molt agradable, i una mica malparit també, Bueno, això és normal, perquè tots els homes ho hem de ser una mica malparits, Vostè se n'en recorda de quan jugava aquí a Pineda? Mare de Déu, me'n recordo quan jugava a Pineda i inclús no volia, s'anava a entrenar sol perquè li agradava jugar en sèrio. I com si no venia algun allò que es posava a jugar, a fer el tonto i així, ja ell ja marxava i ja no li agradava estar. O sigui, ell anava a jugar, a encestar i a entrenar bé, per saber jugar bé a l'hora dels partits i tot això. Bueno, Francisco, amb els germans veiem que fas que està molt bé ara. Però està molt bé ara, que sí? Molt bé. Sí que està bé. Bueno, adéu. Marianza, me'n vaig. Als primers anys, Francesc Buscató va haver de compaginar el bàsquet amb la professió de forner, ja que els seus pares eren els propietaris d'un dels forns de Pineda, anomenat Cal Nino. És per això que popularment sempre s'ha conegut per Nino Buscató. Actualment, el germà de Francesc Buscató continua la tradició familiar de 3 generacions i és el gerent de la panificadora de Pineda. Era un problema més que res d'horaris. Els horaris nocturns que es treballa amb les forneries feia que jo havia de dormir durant el dia. I aleshores l'horari d'entrenament sempre l'havia de fer a les tardes, vol dir que això conjuntament amb el desplaçament que havia d'anar fora de Pineda a fer aquests entrenaments em repercutia bastant i anava bastant cansat. En aquest parc hi havia una de les pistes de bàsquet d'aquí a Pineda. Jo, com era petit, vaig començar a jugar precisament amb aquesta i, a més de practicar molts altres esports, em vaig decidir pel bàsquet i a les 15 anys ja vaig jugar en el primer equip de Pineda perquè a Pineda hi havia molta tradició de bàsquet. Quan encara la secció de bàsquet del Barça jugava sota les graderies de l'antic camp de futbol de les Corts, Nino Buscató va fitxar en edat juvenil per jugar en el primer equip blaugrana. El directiu Palés, que era un industrial fariner, va poder convèncer el pare del Nino, que a la vegada era client seu del forn. Aquí en aquest terreny és on estava ubicat l'antic camp de les Corts. Aquí és on jo per primera vegada vaig aconseguir la internacionalitat jugant amb el Barça, en el que vaig estar 3 anys i vam aconseguir un títol de Lliga i un de Copa. Però per problemes econòmics el Barcelona va haver de desfer la secció important d'elit, i aleshores va ser com jo, que volia projecció, vaig anar a jugar amb l'equip d'Ismalíber de Montcada. Aquesta és la seu central d'Ismalíber, una empresa que des que es va fundar el 1934 s'ha dedicat a la fabricació de productes per a la indústria elèctrica i electrònica. Als anys 50 i als primers 60, Ismalíber tenia una secció de bàsquet amb un primer equip molt competitiu. Per aquesta pista de ciment van passar alguns dels millors jugadors de l'època, com Kucharski, Emiliano o el mateix Nino Buscató. Aquí a Ismalíber de Montcada jo crec que va ser on em vaig transformar com a jugador, on vaig agafar els grans coneixements del bàsquet, vaig les ordres de l'Eduard Kucharski, que va influir molt en mi. Ell em va fer veure un bàsquet diferent i va ser on jo, durant 4 anys, jugant amb aquest equip, vam lograr fer un equip que practicaven un gran bàsquet, encara que no teníem gaires homes alts, es considerava que era l'equip que jugava millor bàsquet d'Espanya. L'Ismalíber de Montcada, per desgràcia, es va desfer, i aleshores va ser com vaig passar a defensar els colors de la penya. Aquest és l'antic pavelló de la Plana, on Nino Buscató va començar la seva trajectòria amb el Joventut. En aquesta pista, Buscató es va convertir en el líder i el símbol de la penya. Encara que només va aconseguir una lliga i una copa, les noves generacions de jugadors verd i negres tenen en la seva trajectòria un exemple dins i fora de la pista. Aquí, en aquest pavelló de la Plana, és on realment guardo uns entranyables records de la meva etapa amb el Joventut. Aquí és on nosaltres, el nostre equip, va arribar a fer una gran unió entre el públic que venia a veure els partits i els nostres jugadors. L'equip de la penya d'aquella època vam realitzar grans gestes esportives, vam aconseguir una lliga estatal, una copa, però dintre de l'àmbit internacional sempre teníem un hàndicap de que vam jugar tota la meva trajectòria aquí amb la penya sense jugadors estrangers. I això realment va ser un lapsus important perquè aquell equip d'aquella època no tingués més grans títols. Buscató és un ídol per nosaltres. És una persona que no morirà mai dintre del nostre coneixement, que sempre l'hem estimat, i el Nino per nosaltres ha sigut sempre la nostra mà dreta, com humà, com tot, com a jugador i com a persona. Un líder, un capdavanter, una figura molt important, capaç no solament de fer grans partits puntualment, sinó de decidir la seva classe
va estar reconeguda a nivell nacional i inclús fins i tot internacional, no? Era el jugador dels més complets que hi ha hagut en bàsquet. Inclús avui seria un fenomen igual que era llavors. Ha sigut tota una entitat aquí al club i ha sigut un dels millors jugadors que ha passat per aquí per la penya. Jo crec que passaran molts d'anys perquè es trobi una persona com ell. El Palau Municipal d'Esports de Montjuïc va ser on vaig finalitzar la meva trajectòria esportiva amb l'equip estatal. A l'equip vaig estar 16 anys consecutius i com a punt culminant va estar aquí en l'any 70.